Bé, bon dia. En aquest moment en què assoleixo la presidència d'Estat català, em sento molt aclaparat per la història i per la responsabilitat que em pertoca. Però també és una satisfacció molt gran per mi, perquè el meu referent polític des de molt jove, per mi, va ser el meu oncle Anton Andreu Abelló, que ja va ser i va fer funcions de secretari d'Estat català en els anys de la guerra i que va tindre una estreta vinculació des de l'any 31 amb l'Estat català i que sempre és l'ideari del meu oncle que m'ha portat en aquests anys de la vida política. Dit això, clar, Estat català, que l'any passat vam celebrar el mes de juliol el centenari, és el partit més antic, no tan sols de l'independentisme, sinó el partit més antic que hi ha avui dia en el panorama polític de Catalunya. Ja no en queda cap d'aquests partits històrics que hi van haver en el temps de la República. I espero, doncs, amb tots els companys i amb l'ajuda de tots, poder portar a terme totes aquestes il·lusions i desitjos que tenim per perdurar amb l'ideari del president, que reeixeixi l'ideari del president Francesc Macià. Tinc que dir que vull agrair molt la confiança que m'heu fet i també vull remarcar que l'anterior president, el Jordi Miró, que ha estat el cos vertebral de les persones que ha aguantat durant aquests anys amb l'ideari d'Estat català i l'organització d'Estat català. Ell ha estat 20 i pico d'anys de càrrec i en els moments més difícils que ha passat Estat català, quan no se'l tenia absolutament per res i que en les circumstàncies actuals l'Estat català pot jugar un paper decisiu, perquè aquest atzucac que hem arribat en aquests moments, t'asseguro que hi haurà una revolució en contra, perquè hem tornat des que un 1 d'octubre que teníem la independència a tocar a un autonomisme i a un peix al cove que fa retrocedir almenys 30 anys de la política catalana. I això d'aquí l'independentisme no ho pot tolerar i ja vindran moments en què tindrem que tornar a rearmar-nos, perquè tothom que és independentista continua sent independentista. L'únic que passa que segurament avui hi ha una frustració molt gran amb tot aquest poble que va sortir, que va anar a votar l'1 d'octubre del 2017. Res més, molt agraït per tot i el meu compromís en fer-me digne d'aquest càrrec que avui acabo d'assumir.